Sí, en jugàvem a nivell de sensacions per almenys la Lliga. Sí que és veritat que a nivell de punts jo crec que si fem els 9 punts que queden podem aconseguir la Lliga, que és el principal objectiu, però realment el dimecres va ser un cop molt dur i avui encara més, és la realitat. Segons que passi amb la UE, evidentment el títol pot allunyar-se i per darrere arriben equips també que amenacen aquesta segona plaça. Sí, el mateix Atlètic arriba en bona forma, l'EFC és un equip que ja sabem quin tipus d'equip és i pot aconseguir fer un bon rush final. La part positiva és que creiem que entre ells queden enfrontaments directes, bastant a més, i cada jornada serà al màxim i crec que si sumem de 3 encara tenim opcions, que al final és el que ens tenim que fer net del cap i ja pel que queda, perquè no pot ser, o sigui, l'Inter té que estar i aspirar sempre al màxim. Què ha faltat aquesta setmana, sobretot avui? Avui la realitat, les sensacions, no sé si és perquè han fet el gol ells molt d'hora i tal, ha sigut bones en quant a que estàvem tenint un cert domini del partit i arribant, però no hem concretat, ja han sabut llegir el partit, han estat millors en el còmput general i hem perdut 0-2. I la clau ha sigut això, igual una mica més de maduresa per part d'ells, per portar el partit, que justament és el que érem nosaltres abans, érem capaços de tot això, i ara això ho hem perdut una mica i ens l'han fet, la veritat.